Els ajuntaments de Tortosa i Amposta han estat guardonats amb el segell InfoParticipa a la qualitat i la transparència en la comunicació, premi otorgat per la Universitat Autònoma de Barcelona. El Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania avalua la informació de les webs municipals. Tortosa millora resultats anteriors i obté la nota més alta de les Terres de l'Ebre i la segona de la demarcació de Tarragona. En el cas d'Amposta, és el primer any que aconsegueix aquesta distinció. Mai abans l'Ajuntament havia assolit el percentatge de compliment. La directora del Laboratori de Periodisme i Comunicació, Amparo Moreno, ha lamentat que només un 7% dels ajuntaments catalans hagin superat els indicadors mínims en qualitat i transparència. Perquè al final la ciutadania, i jo crec que tots som conscients els que estem gestionant, la ciutadania en aquests moments ha canviat la seva percepció de la política i és molt possible que acabi valorant molt més el fet de tenir una regidoria de transparència que no pas que tiréssim endavant una obra determinada o una infraestructura determinada.